Hola, què tal? Molt bona vesprada. Us donem la benvinguda des d'ací, des del hall de l'hotel RH Bairen en Spa, de la platja de Gandia. Beuen. la decoració de Nadal, no pot faltar a aquestes altures del mes de desembre. Demà, dia 15, centre polivalent d'Oliva. A partir de les 8 de la vesprada, gala de lliurament dels Premis FAES, que arriba a la seva edició número 22. Premis des del teixit empresarial de la nostra comarca. I nosaltres, Telesafor, estarem allí per oferir-los aquesta gala de Premis Faes en directe. La gala comença a les 8, però mitja hora abans, a les 7 i mitja, arrencarem nosaltres el directe per a realitzar entrevistes a algunes de les persones que representen a aquestes empreses premiades en aquesta 22 edició dels Premis Faes i també a persones relacionades amb la pròpia executiva de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Això serà demà recorden, a partir de les 7 i mitja. Directe, Premis Faes, així en Telesafor i també per streaming a la web telesafor.com. Ja han conegut a les persones que representen a aquestes empreses premiades en les diferents categories. Empresa socialment compromesa, trajectòria empresarial, innovació internacionalització empresarial, l'empresari emprenedor i també ese premi de reconeixement que s'atorga des del campus de Gandia, el campus universitari d'ací de la platja de Gandia, en el paraguies dels premis FAES. Doncs bé, avui, en l'antesala d'ese directe de demà, hem volgut parlar amb membres de la directiva de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR. Eh, Van quedar amb ells, eh, entre ells representats, per suposat, està el president de FAES, Juan Pablo Tur, que està acompanyat per membres, eh, altres membres de la directiva de, del que és la patronal empresarial de la nostra comarca. Una entrevista que els oferim tot seguit, i no obliden, demà, a partir de les set i mitja en directe, sols, així, en Teresa Fort, Premis FAES. Tornem a visitar els salons de foment d'agricultura, indústria i comerç en Gandia. Però el tema del qual anem a parlar no tindrà lloc així, no tindrà com a escenari foment, sinó el Centre Polivalent d'Oliva. Ja sabem que demà dimecres, a partir de les 7.30, arrenca aquesta cita amb el teixit empresarial de la nostra comarca. Una cita que podran seguir en directe, així entre els afors. Farem entrevistes prèvies a les persones que seran les protagonistes i és que hi ha molts sectors representats en aquesta gala de premis FAES. 22 edició. Ja hem anat coneixent a les persones que van a rebre els diferents premis en aquestes categories, eh, però també hi ha un premi honorífic, del qual encara no hem parlat. No sabem si podem avançar el nom de la persona que va replegar-lo demà, però eh, anem a parlar ara amb membres de la Junta Directiva. Començarem amb l'àrea de premis, però volem saber, eh, per exemple, com estan els ànims el dia abans d'aquesta gala de premis del president de FAES, Juan Pablo Tur. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja està tot preparat, ja no hi ha marxa enrere. De, demà és el dia de la gala. Més que una gala, eh, podem dir que és una trobada no?, d'empresaris. Sí, és una trobada d'empresaris. El de gala sona així molt, eh, molt sèrio, molt rimbombant, i, però sí que és una trobada, és una trobada del món empresarial i que la comarca la la fort Vega com, com el món empresarial eh, té aquesta capacitat i potencial. Mm. 22 edicions d'esta de, gala, d'esta trobada. Eh, comentàvem al principi en el grup de l'àrea de, de premis eh, que hi han persones, quantitat de persones que es mereixen i empreses que es mereixen el premi com per a continuar moltes i moltes més edicions. Per supos que sí, Dani. De fet, nosaltres, eh, si tinguéssim capacitat econòmica donaríem els eh, 2.000 premis que hi haurà en empreses i autònoms des de la comarca de la Safor, 2.000 o prou més, o 5.000. Eh, però es fan unes votacions, ara els companys eh, ho explicaran com se fa, però sí, totes les empreses haurien que tenir un reconeixement igual que les persones que treballen en elles. Bueno, pues, doncs, poc a poc, eh, per a disfrutar de la trobada, any rere any, va fer-se el reconeixement. Amb el seu permís, com a president, anem a conèixer alguns dels vicepresidents i després reprenem la xerrada per a veure un poc parlar de la situació en general, la situació del teixit empresarial de la nostra comarca. Molt bé, Dani. Perfecte. Recorden, eh, serà demà a partir de les 7 i mitja en directe, així en telesafor des del set de Polivalent d'Oliva, per fer les entrevistes previs fins que arriba el moment de la, de la gala en si, no? d'anar lliurant eixos premis. Eh, vicepresident, eh, perquè això de fa és, és un treball en equip. Hi ha diferents àrees i ja anem a parlar amb dos dels vicepresidents eh, que tenen un àrea, un sector eh, assignat eh, per allò de distribuirse el travail. Pedro Izquierdo es eh, vicepresidente encargado del área de comercio, ¿no, Pedro? Pues sí, Dani, buenas tardes. Bueno. Eh, ¿Qué voy a hacer yo? ¿Ganas de que llegue la gala de, de premios? Pues sí, la verdad es que sí, emocionados de que vuelva otro año más con nosotros esta gala de premiados porque... Al final es el reconocimiento a un trabajo que, que se realiza día a día desde, pues eso, cada uno de nuestras empresas y, y es importante que también se reconozca eh, a nivel global un poquito todo, todo este trabajo. Así es. Guillermo Mayor, eh, también vicepresidente en el área de industria. Guillermo, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Eh, de hoy es un momento muy especial, además, esa trovada. Eh, es, área de industria, eh, pues específico, importante. Pero que requerís estar al día, no perder el ritmo de trabajo día a día, para que la industria de la nuestra comarca eh, siga competitiva, ¿no? Sí, sí, además, eh, el trabajo es constante, eh, la Unión de, de Utah está una labor inmensa porque nos unimos a todos, eh, colaboramos y además de ninguna discriminación esta, esta comarca que la tienen que retomar y, y que menos que Tosjutant y, y reivindicante este, este, esta nueva forma que de trabajar que ni Windia. Claro, eh, os lo de dir, Guillermo, se eh, paran de más un momento de, compartir esa trobada, ¿no? de, de, de unir sinergias entre todos, eh, todas las asociaciones que están en, en FAES, teixit Empresarial, pero no s'oblida, olvida, ¿no? esa par reivindicativa eh, que sí, hem de disfrutar-ho, però sense deixar un poc les línies de treball, perquè són moltes les línies de treball, perquè la comarca estigui més ben connectada, eh, estigui estiga més en compte, i hi ha molt encara per, per fer. Sí, no, la conexión de la ciudad 60 evidentemente, eh, el corredor mediterráneo, tienen que estar al tanto, les nuevas inversiones, eh, los polígonos han estado demandando unos mejores, porque está claro que si podemos ser zonas avanzadas, pues de cara a Europa, escucha, pues mejor. Entonces, eh, ya, ya han conseguido par del, del propósito que nosotros tenían, porque eh, por subvenciones de IVA y tal, pues han conseguido que los polígonos eh, vayan a mes. Eh, ahora, ni hay que continuar, la batalla no se acaba ahí. En el de reivindicaciones y es una constante de evolución de los polígonos. Una constante, constante trabajo, que eso también en el tejido comercial, hemos hablado muchas veces, Pedro. Eh, yo no sé si. Eh, ¿Gozáis de mejor salud, por decirlo de alguna forma, que en el sector de la, de la industria del comercio? ¿O también hay muchas puertas que seguir llamando? Bueno, pues al final eh, no dejamos de ser actividades económicas, ¿no? Tanto sí. comercio como industria, entonces cada uno tenemos nuestras reivindicaciones, nuestras necesidades y pues bueno, al final eh, nosotros desde la asociación de llegar donde llegas pero eh, a través de FAEs pues eh, seguimos trabajando porque ese asociacionismo nos permite llegar a otra, escalar a otros niveles por ejemplo ahora este año hicimos los cheques al consumo tuvimos el soporte de FAEs sí. es muy de agradecer la labor que, que se realizó desde ellos entonces al final entre unos y otros lo único que lo que conseguimos creo yo es ir llegando a todos los sitios y uniendo las fuerzas conseguir nuestros objetivos sí. eh, yo sé formó parte de la Junta Directiva de la actual Junta Directiva de, de FAEs eh, pero yo no sé eh, Guillermo por ejemplo ya la parme. personal com a empresari, eh, des de quan lligat al, al moviment associatiu? Doncs pues, no ho sé, 8, 10 anys. <laughs> Home, jo sempre he tingut aquesta part de, de quan hi ha que estar en alguna lloc, n'hi ha que col·laborar, sempre he col·laborat. fins eh, que em van i per despistat i em clavat clavar de president. Però farà, crec que uns 8 anys i, i d'entres el que estic en fa és col·laborant en tots i, i participant en en totes les tasques que facin falta. Comentava jo al principi que, que això és un treball d'equip, és important l'associacionisme perquè comporta coordinar, eh, coordinar el eh, sinergies, coordinar esforços, eh, és molt important, no?, un treball coordinat i en equip. Sí, sí, a més és una llàstima que n'hi hagi empresaris que pensen encara que no és, no és important, perquè la, la, la veritat és que nosaltres, des de l'associació, per exemple, de Daimús, estem en FAES, però és que FAES està en la, en, en, la CEF, i és que la CEF està en la COE, vull dir jo. i qualsevol queixa d'un empresari que pensa que no pot arribar, pot arribar a Madrid. Puedes a arribar a, a, a lo más alto, si, si realmente es interesante y, y vale la pena, tiene que arribar. Ah. Y si no tienes conexión, no arribes a ningún puesto. Y Moratos, la Unión, lo que pasa es que ese tipo de conexión, ese tipo de escalada, igual que millones vienen al revés para calamos de de demandes, puchen para calar y arriben tienen que, tienen que arribar. Ah. Es importantísimo estar, estar unidos. Eh, claro, eh, está comentando Guillermo, Pedro, lo de llamar a las puertas porque no son muchas administraciones. Vosotros, estáis más acostumbrados de que se abre la puerta, por ejemplo, de la Administración Local, a más próxima al Ayuntamiento, pero claro, tenemos subiendo escalones de las Administraciones Provinciales, Autonómicas, Estatales, y conforme vamos subiendo se hace más complicado el que se abran esas puertas y la Unión hace la fuerza, eso es fundamental. Lo comentaba compañero Guillermo que al final esa escalada de, de asociaciones tiene, tiene sentido y tiene, tiene esas soluciones, ¿no? Porque al final aquí tienes pues, esa comunicación local que es fluida y buena, pero cuando eh, solicitas otras demandas, otras cosas, al final tienes que llegar a Valencia, a Madrid, a, y eso, pues, a lo mejor sí que habría posibilidades, pero no es lo mismo que vayamos nosotros que desde el centro histórico, que, que vaya desde FAES, que escales a través de otras asociaciones en las cuales nosotros, por ejemplo, también estamos representados, ¿no? Pero al final es ese asociacionismo lo que nos permite esa unión y esa fuerza para conseguir lo que te comentaba, nuestros objetivos. Eh, y tú también, bueno, ya desde hace varios años hablamos contigo como presidente del Centro Histórico Comercial de Gandía. Eh, ¿Desde cuándo metido en todo este convoy de asociacionismo empresarial y luchando por, por el interés general ¿no? del tejido? Pues mira, yo, yo soy relativamente noble. ¿no? Eh, pienso que es una lástima porque, por circunstancias de la vida, sí que llevo toda la vida en lo que es eh, la empresa familiar, pero en lo que es el asociacionismo no. Para mí ha sido un descubrimiento que llevo, pues eso, un poquito menos, pero cuatro años en el Centro Histórico como presidente y luego en la Junta estuve uno o dos. Pero para mí ha sido un descubrimiento fantástico, de verdad. Es esa sensación de, de trabajar un poquito... Por los demás, ¿no? porque al final eh, nosotros reclamamos a asociaciones superiores o confederaciones o federaciones, pero al final el comercio de la calle es el que nos reclama a nosotros y nos pide pues las cositas que necesitan. ¿no? Entonces, al final, de verdad, tengo la sensación de que he perdido tiempo de mi vida frente a esto. De verdad, es algo que, que estamos muy orgullosos de, de hacerlo. Pues se ve... pues está tiempo, más vale tarde que nunca, se está tiempo de recuperar sí, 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 todo ese, ese camino no, no recorrido. Eh, un poco como ejemplo ya para ir acabando esta charla, porque también eh, vamos a hablar con otro vicepresidente de FAES, Ramón Soler, eh, que yo creo que por su experiencia tiene, tiene mucho que contar ¿no? en cuanto a la evolución de, de FAES. Pero antes, eh, desde el ámbito de la industria, desde el ámbito del comercio... ¿Creéis que en el ámbito comarcal a la SAFOR eh, se la tiene en cuenta? Eh, ¿Tiene un peso específico importante? Ya no sé si decir que llega a ser referente para otros ámbitos de trabajo, pero el peso específico desde el punto de vista industrial, la SAFOR, ¿te moltadir? Les aporta molta indústria, eh, evidentment, i, i, i tindre més si tinguérem... Eh, si, per, mi la infraestructura és, és, és eh, no n'hi ha terrenos grans que puguen captar... Eh, cli... Així n'hi ha un problema de que som molts poblets, i cada poblet ha fet el seu país i el, el, el seu, la seva organització. No n'hi ha ningú projecte gran d'un polígono per, per acaparar grans indústries i de més és una llàstima, però sí que estem a temps. O sea, eh, com es té que fer? Pues, home, tenim alguna idea. Però no, eh, M'entens? Es podia convocar alguna reunió i unir als alcaldes i, i planificar algo a nivell de comarca. Però, però sí que es podia fer, que evident, estem a temps sempre. Eh, Aixes són les carències de cara a que vinguen així indústries grans però les que n'hi ha estan fortes i n'hi ha que apoyar-les. Ah. Eh, Vos acaba de dir aquesta paraula, el PAI, que va haver uns anys que semblava que aquella localitat que no tenia un PAI, sí perquè sí, no era res, eh, falta aquesta visió més global, no? Com... Sí, sí, perquè a veure, n'hi ha, ha poblacions que no tenen terreno o no tenen les, no vas no va, mai tindre un polígono ben consolidat o tal, perquè tens carències i tot és, en, entre tots són moltes carències en, en, molts polígons. Si sí, decidit fer eh, al costat de l'autopista un polígon, no, no sé, 30.000 metres, no ho sé, el eh, que volia fer banca, eh, bànquia turísticament, pues, industrialment, no ho sé, eh, haver canviat el rotllo, haver tingut una, una un poderío immenso. I les el problema de les afores és que sempre han treballat un poc ben infos i mai s'ha vist les necessitats. Entonces, si València està discriminada en Espanya i la safona en València, ostres, per l'amor de Déu, menegem un poquet. Molt de treball per fer, però això esteu així i diu poc a poc. La voz, des del punt de vista comercial de la comarca de Safor, és potente? A ver, yo entiendo que sí, ¿no? Porque como te comentaba antes, nosotros también formamos parte de ConfeCommerce, que es una confederación eh, a nivel eh, autonómico, y, y compartimos eh, el estado en el que se encuentra, pues eh, en este caso Gandía, eh, com, eh, Oliva también, por ejemplo, nos consta que tiene un buen comercio, y entendemos que lo que es la, safor, me, me, me limito a lo mejor a Oliva y Gandía, que son los poco más eh, los, la referencia que tenemos, ¿no? pero entiendo que estamos muy bien posicionados. Siempre tienes eh, necesidad de más, ¿no? Porque al final. Eh, lo bueno que tiene esas reclamaciones esas tal es que mm, tienes ganas de moverte, no te quedas ahí parado y con esto me conformo, ¿no? Entonces, al final siempre tenemos la sensación de que nos falta algo, pero porque estamos avanzando, no es no es nada más. Energía y voluntad, vemos que sí que hay y eso es la, la base y a partir de ahí sí. a seguir avanzando y construyendo. Guillermo, Pedro, muchas gracias y demás, es bellentots allí en, el, en la gala trovada Empresarial de Premios FAES. Gracias. Ah, gracia. gracias. Gracias. Buenas tardes. Ja sabem, seguim nosaltres en este programa per a, per a fer este últim especial, podem dir, ací entre el Afor, abans dels Premis FAES, que serà demà a partir de les set i mitja. Esta imatge, FAES, Federació d'Associacions d'Empresaris de les Afor, és la imatge que aglutina el paraigües sota el qual estarà eh, pues, tot aquest teixit, demà, en el centre Polivalent d'Oliva. L'anomenat jo abans, amb Guillermo i Pedro. Eh, està també amb nosaltres Ramon Soler, com a vicepresident de FAES. Ramon, molt bona tarda. Bona vesprada, com esteu? Eh, deia jo, són, eh, són 21-22 anys que té FAES d'existència. De, Vostè està des de la meitat de vida de, de FAES. Des de la meitat, ja fa que, de, de, 11 anys quasi ja. I quina seria, Ramon, l'evolució? Perquè en la primera entrevista amb l'àrea de premis vam parlar un poc de com havia canviat el format de, de, dels premis, però en general, de FAES, eh, quin seria el balanç d'aquesta evolució des de que està vostè en aquests últims 11 anys? És una evolució positiva? Podria haver donat més de si? Sí? Eh, falta encara atraure l'atenció de més empresaris i empresàries? A més, sempre vols que vagi a més, és evident, no? Però jo crec que FAES ha guanyat en, en pes eh, reputacional, és a dir, la reputació que té FAES ja en la ciutat o en la comarca, però a nivell també autonòmic, és molt potent en aquests moments. FAES, jo crec que ho heu dit abans, però FAES és un referent com a federació d'empresaris en la comarca que serveix d'eixample de moltes altres comarques, de moltes altres associacions de federacions i crec que en complir que vulguem més, evidentment, sempre vulguem més, vull dir, això és com en tot en la vida, no? sempre vols més i sempre vols tindre més potència i sempre vols arribar a més i sempre vols que eh, pues, arribar al teixit empresarial, vull dir, i això diguem que és la, la pedra filosofal, no? és dir, tindre tots eh, junts, no? i això és complicat, és molt complicat, però anem guanyant, anem guanyant, i quan tu no guanyes en reputació i fas a guanyar de reputació, eh, dona, dona peu a que ha altra gent s'ajunta. Sobretot, jo t'ho diria, moltes empreses grans que no estaven en, en FAES ah. i que van coneguent-la i van dir, doncs pues, això, això, això sí que val la pena, no? Mm. Perquè eh, comentaves abans en, en en Pedro i en Guillermo, eh, l'associació és més complicat, dir, és molt complicat, és molt complicat i la gent, som, per principi, som individualistes i associar-se és complicat i tens que, eh, tens que donar molt més de lo que rebràs però això és l'única solució que n'hi ha, donar molt més per a que la gent se senca arropada i que el seu problema se solucione i que tot vagi, vull dir, estem en aquesta feina. És aportar de forma individual per a rebre de manera global eh, que això beneficia a l'interès general i més si l'associacionisme eh, pues fa un poc aquest eh, no interès per associar-se, fa complicat aquest treball conjunt. Clar, si estem parlant de la indústria, eh, és mantenir la teva indústria, però depèn de molts factors externs eh, que fan que sigui un èxit o no aquesta indústria, o que tingui una espenta, sigui infraestructures, serveis, accessos... Hi ha molts factors que dificulten el treball propi. Sí, sí, és la simple... En, en tota empresa tens un problema de velocitat. Sí. És a dir, jo he d'aconseguir un objectiu i depèn de les, de les estructures que tens o de les infraestructures que tens o de les condicions externes que tens al rededor, vas a més o a menys velocitat. I, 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 esta és una, una filosofia senzilla, dir, si, tu, si jo tinc molt bones condicions per a poder avançar en la meva faena, doncs eh, pues aniré molt més a pressa. Si tinc males condicions aniré més lent. I la, la faena que fem en fa és, intentar que les condicions que tinguem tots al redor nostre siguin les millors. En el tema d'infraestructures, en el tema d'infraestructures elèctriques, diu, jo faria una reflexió, diu, eh, cregueu que ens que dona gust sentar-se i negociar en un i en altres perquè la instal·lació de Sancho Llop estiga o no estiga ràpid, no estiga ràpid. Doncs és que ho necessitem. I quan ho necessites, doncs t'assentes, perds el temps i no es perdre el temps. Diu, dediques el temps de la, teua, de la teua vida a intentar que això vagi molt, va molt a la pressa i quan més a pressa passa, més ràpid són els, els resultats. No és massa no així senzill. I jo no sé, Ramon, aprofitant la, la seva experiència, eh, parlem de les administracions. L'administració eh, li donem les administracions, des de la local fins a l'estatal. Els donem un aprovat a l'hora d'escoltar el teixit empresarial o li peguem un estiró d'orelles? Jo sempre pegaria es estiró d'orelles, <t 'en> perquè jo voldria molt més. Vull dir, jo voldria molt més velocitat, jo voldria molt més ràpides en fer les coses, jo voldria molt més... Eh... Hem avançat? Sí, hem avançat. Però des de la visió empresarial jo voldria molt més. Vull dir, jo crec que anem lentos, eh, anem, eh, deguem d'alguna de, manera eh, tocar moltes més portes per a que les coses vagin molt més ràpides. Sé que els eh, condicionants econòmics i, i, i els condicionants socials són, són, són una dificultat, però entre tots, eh, tinguem que... que, que la, la, mira, el eh, que s'ha demostrat en aquests últims temps és que la collaboració público públic-privada funciona. I si som capaços d'aquest col·laboració... Així no som enemics ningú de ningú. Ni els polítics són enemics nostres, ni nosaltres som enemics de ningú, ni ningú és ni enemic de ningú. Així tots treballem conjuntament i treballem tots junts. Llavors, al final, el que hem de fer és pues, treballar conjuntament, avançar i avançar molt ràpid. Sí perquè moltes vegades prenguem una cosa, no vivim en un, vivim en el nostre territori, però tinguem territoris al que van a més velocitat que nosaltres, i si nosaltres no s'espavilem, s'espavilem el del costat. I això és una lluita constant, i això és una, una llei de vida. Diu, així o t'espaviles o t'espaviles, no n'hi ha més volta fulla. Sí, però, però això és el concepte tan important de la competitivitat, que depèn de tants factors. I ja per últim, eh, perquè volem acabar el programa amb el permís dels vicepresidents, eh, amb el president de, de FAES, com Pablo Tur. Eh, clar, sempre s'ha dit, amb el permís de les administracions públiques, que el ritme privat no és el mateix ni molt més que el ritme públic evidentment, evidentment no, és, no és el mateix. És a dir, les condicionants de condicionants que tinguem l'empresa privada no són els mateixos condicionants que l'empresa pública perquè al final l'administració eh, la, eh, pública perquè al final l'administració pública està gestionant els nostres diners que no tinguin que oblidar, els diners que gestiona l'administració pública són els diners nostres que han donat en impostos en, per a que se facin coses, això no és que siguin diners. Això està bé recordar-ho de tant. Sí, no, eh, però és així, és no? dir, els diners, diners que té l'administració pública són els diners nostres, que hem donat, sí. que hem donat, i, i han donat cada un en el seu, en el seu nivell per a, a gestionar-los. I ells tenen l'obligació de gestionar-los bé i nosaltres, com gestionem els nostres, nostres si s'equivoquem és un problema nostre, però ells no poden equivocar-se perquè els diners són nostres, no són d'ells. I aquesta és la, la, relació, que, la dificultat que té estar. Però jo crec que, que i tornant a lo que t'ha dit abans, jo crec que eh, té que haver una bona, una bona relació públic o privat sí. i té que funcionar tot i jo crec que la societat està avançant moltíssim i ha canviat moltíssim de, de, de fa anys ara. Sí. I tenen que ser, pues, pues convèncer i convencem-nos, les dues coses. Et està, com sempre diem, el cabet a la faena, dia rere dia, de moment demà, un moment de relax amb aquesta trobada empresarial que farem en directe. Sí, Andrés Aporra, Ramon Soler, moltes gràcies i demà ens veiem en el Centre Polivalent d'Oliva. A vosaltres, bona espera. Gràcies. Recorden, eh, Centre Polivalent d'Oliva és l'escenari. L'hora a partir de les 7.30, i mitja, si en en directe, aquesta trobada empresarial. I ara sí, des d'ací, des de, així, des de els salons de foment, eh, posem el punt final xerrant amb eh, Juan Pablo Tur, el president de FAES. Tenia molta raó, té molta raó Ramon Soler, aquesta col·laboració pública o privada que és fonamental per avançar i omplir els buits que hi ha en la societat. Així és, molta raó i de fet és el discurs que des de fa 22 anys fa s'està promulgant, s'ha avançat, és cert s'ha avançat, però la velocitat no, no és la mateixa i això és el que té que ser, l'administració molt més àgil. Mm. Eh, Demà recordar, són eh, sis categories, eh, en aquest cas està empresa socialment compromesa, trajectòria empresarial, innovació, interna... internacionalització empresarial, empresari i emprenedor, més un altre reconeixement, també aquest acord que té FAES amb el campus universitari del Patxer de Gandia, eh, que dona també a l'empresa compromesa amb el territori però deia jo al principi hi ha novetat eh, que s'afegís un altre premi honorífic, podríem dir? Així és, premi honorífic, per primera vegada és un premi extraordinari no, no podem dir secret, secret de sumari <laughs> preguntaré dos o tres vegades <laughs> secret de sumari però sí que és cert que és un reconeixement honorífic i pensem que, que tocava i des de la federació no podíem obviar-ho no Eh, demà, això es tracta d'un moment de relaxar-se, d'aquesta trobada, de compartir. Eh, eh, Vindria a ser com un networking, aquesta trobada? Sí, és un networking i sobretot el que hem dit, ficar en valor a, a tots els empresaris, a tots els autònoms que dia dia de dia en el seu esforç tiren avant els seus negocis, juntats amb els treballadors, per supost, i de fet un dia de, de diversió i un dia d'alegria, un dia d'alegria i sobretot tornar a reprendre la gala dins de les condicions sanitàries, per supost, recordar que hi ha que portar el, el passaport sanitari molt important, però per fi eh, ja tenim una normalització en, en la gala. També és cert que és nervis, eh, veient els vicepresidents, la meua feina és, és molt senzilla i amb aquest apoi, o més suport de, de totes les persones, la veritat és que és molt més fàcil mm. i la federació eh, funciona perquè les persones fan que, que funcioni. Ah. Eh, des de quan com a president de, de FAES? Dos anys, dos anys, vaig estar sis mesos de pràctiques, ja que dir-ho, <laughs> però sobre dos anys ja. I el balanç d'aquests dos anys, ganes de més o n'hi ha presidència per a rato? Eh, per a rato fins, eh, fins que vega que puc, eh, que puc abordar i, i hasta el punt que una altra persona veja que, que pots fer-ho eh, no millor sinó que representa la federació d'una altra manera. Jo crec que és algo que, que tenim que tenir en compte. La federació per supost és molt més que, que el president, jo sempre ho dic, sóc un representant de la, de la federació, sóc la veu, però totes les persones que fan la feina és, és lo important. Sí que és cert que jo estic molt orgullós molt orgullós d'haver acceptat el repte, perquè és un repte, sobretot per les persones que, que he conegut i tot el que he après d'elles. Jo me sento un, un privilegiat de poder ser president de FAES, per a mi és un, un orgull i recalque tot el que estic aprenent de totes les persones que he conegut, també de vosaltres, per supost, eh, perquè a mi, eh, per a mi la vida és conèixer persones, conèixer persones i en aquest feedback creixes com a persona. Bé, bueno, molta feina per fer, però de moment eh, ens relaxem i demà a disfrutar d'aquesta trobada gala de Premis Faes, 22 edició des del Cete Polivalent d'Oliva. Estarem en directe allí en Telesafor perquè ens agrada estar al costat de les persones que s'involucren en el seu territori i així tenim un teixit empresarial envejable, però això, molta feina per fer i sempre de la mà de l'administració la, de pública. Juan Pablo Tur, gràcies i demà ens veiem allà en de Polivalent d'Oliva. Moltes gràcies, Dani, a tot l'equip i ens veiem, ens veiem demà. Perfecte, gràcies. Sí. Posem pues, nosaltres el punt i final, ara sí, des d'ací, des dels salons de foment. Recorden, prenguem bona nota, demà dimecres a partir de les set i mitja de la vesprada, què han de fer? pues, estar còmodes a casa, estiguen on, no estiguen, perquè no només es poden veure a través de Telesafor, important, en qualitat HD, la millor imatge així en Telesafor, sinó que també estiguen on estiguen, es poden seguir per streaming a través de la web telesafor.com. Així és que demà donem aquest suport, estem amb el teixit empresarial a través de la trobada dels Premis FAES, 22 edició, així en Telesafor, a partir de les 7 mitja. Gràcies.